Bona tarda, amigues i amics. Us presentem els continguts recomanats del Salillum número 7. Veieu a la portada el filòsof Josep Maria Esquirol, és qui protagonitza l'entrevista àmpliament a l'interior, molt centrada en el seu darrer llibre, La penúltima bondat, i en temes que ens toquen directament com a militants de l'ACO. Aquest és un altre article, el reportatge El treball del futur, un canvi d'època fet pel Salva Clarós. Us el recomanem vivament, ja que hi ha una reflexió a fons sobre el tipus de treball que s'està dibuixant i trobareu al final doncs, diverses cites a més autors que us poden permetre ampliar més el tema. Aquesta és l'entrevista que us hem comentat abans. Aquest és un tercer article que us recomanaríem, el de, podríem dir, els textos que hem recuperat de Miquel Juncadella. Ell havia estat fundador de l'ACO i veureu doncs, la plena vigència que té aquelles reflexions que va fer ja fa uns quants anys. El dossier, les pàgines centrals, està dedicat a la iniciació en la fe dels nostres infants i adolescents i joves. Trobareu diferents experiències de moviments que coneixem i d'altres confessions. Aquest és un article dedicat a Folra, que és l'entitat a la qual ACO ha destinat la seva aportació solidària. També parlem del moviment cristià d'adults i, per acabar, aquest altre article també us el recomanem especialment, el reciclatge tèxtil, és a dir, que és el que, quina vida té aquella roba doncs, que ja desestimem, quina continuïtat té. I acabem doncs, amb una fotografia del Marc Javierre. Confiem que us agradi la revista i que la disfruteu.